bon dia o bona nit. Avui a Tralla, amics, perquè em disposo a parlar d'un dels pitjors malsons que s'han parit en llengua catalana. Què? I què? Es podrien dir infinitats de coses d'aquestes paraules. Però jo avui només pretenc que aprenguem quan s'ha d'escriure què amb accent i què sense accent. Perquè sí, què és una de les 15 paraules que ha mantingut l'accent diacrític. Petit spoiler, al final del vídeo us donaré una tècnica jo diria que infal·lible perquè no us equivoqueu mai més a l'hora d'accentuar els què. Així que jo de vosaltres em quedaria fins al final del vídeo. Només és un suggeriment. A punt dialectal. Pels que parlem català oriental peninsular, aquestes dues paraules sonen diferent. Si porta accent sona què amb veu oberta i si no en porta sona que amb neutre. En canvi, en català occidental sempre sonen amb ve tancada. Què i què. I en balear sempre sonen amb neutre. Que i que. A veure, què amb accent pot ser 3 coses i que sense accent també pot ser 3 coses. Comencem pel què amb accent. 1. Què amb accent pot ser un interrogatiu. Què dius? Què t'ha sortit a l'examen? Però atenció, que sigui un interrogatiu no vol dir que necessàriament hagi d'aparèixer sempre en una frase amb un interrogant. Per exemple, em va preguntar què feia. T'he demanat què hi ha per sopar. Aquests què també són interrogatius. Per detectar un què interrogatiu només cal que mireu si queda bé posar-hi collons o cony davant. Què collons dius? Queda bé, oi? Doncs això ens indica que aquest què porta accent. Què collons t'ha sortit a l'examen? Em va preguntar què cony feia. T'he demanat què collons hi ha per sopar. Tot això no són frases educades, però són frases que funcionen. La qual cosa ens indica que aquests què porten accent. Fins aquí tot ho seguim bé, oi? 2. Què amb accent és un relatiu i sempre apareix després d'una preposició. A més, aquests què sempre es poden substituir per el qual, o per la qual, o per el qual, o per les quals. La tassa a què et refereixes, o a la qual et refereixes. El bolígraf amb què escrius, o amb el qual escrius. La llibreta de què et parlo, o de la qual et parlo. El cotxe en què vam anar, o en el qual vam anar. Sí? De moment quedeu-vos que què amb accent o bé pot portar collons darrere, o bé porta una preposició davant i es pot substituir per el qual. Si us retrateu això al cervell, ja serà un gran què. Si us retrateu això al cervell, ja serà un gran què. Pot ser que acabi de fer servir el tercer què amb accent que existeix? Pot ser. Pot ser que estigui fent veure que és casualitat, però de casualitat res perquè està tot escrit al guió? També pot ser. Sigui com sigui, això ens porta al 3. Què amb accent pot ser un substantiu, un nom de tota la vida, i apareix en frases molt concretes com ja em diràs el què o és un gran què. Si us retrateu això al cervell, ja serà un gran què. I ja està, no hi ha més. Fantàstic. Ara tocaria veure les funcions del que sense accent. Tocaria no. Toca. Així que som-hi. 1. Que sense accent és un exclamatiu. O sigui, quan exclamem una cosa amb un que, ho fem sense accent. Que bo! Que guai! Que maco! Tot això va sense accent. Contràriament al que fa el castellà. Sí, en castellà escriuen que bueno amb accent i en català escrivim que bo sense accent. És així. Per això a mi m'horroritza que al YouTube de TV3 hi hagi això escrit. Gràcies a Déu, el nom de la cançó oficial sí que el van escriure bé tant al YouTube com al disc de la Marató. Que bonica la vida. Que bonica és la vida. Que és un exclamatiu. No porta accent. 2. El que sense accent és una conjunció. Això vol dir, bàsicament, que serveix per enllaçar dues frases, perquè això és el que solen fer les conjuncions, enllaçar frases. Em van dir que vindrien demà. És que no puc més. T'ha explicat que l'han suspès? Que enllaça una frase 1 i una frase 2. Un detallet, que també pot ser una conjunció causal. I això vol dir, bàsicament, que serveix per enllaçar una frase 1 que indica conseqüència amb una frase 2 que indica causa. Em taparé que tinc fred. Per què em taparé? Perquè tinc fred. Causa, tenir fred. Frase 2. Conseqüència, tapar-se. Frase 1. Anem seguint, guai? O sigui, per una banda hem vist que sense accent és un exclamatiu i per altra banda hem vist que sense accent enllaça frases. Hem vist que sense accent enllaça frases. Hem vist frase 1, que sense accent enllaça frases, frase 2. Va, seguim. 3. Que sense accent és un relatiu. D'acord, fa un moment us he dit que amb accent també era un relatiu. Aquell que portava una preposició davant i es podia substituir per el qual. El bolígraf amb què escrius. Aquest què és un relatiu. I ara us dic que sense accent també és un relatiu. Què passa, Aida? Que amb accent és un relatiu i que sense accent també és un relatiu? Doncs sí, ve a ser això. Però són relatius de tipus diferents. El relatiu que amb accent sempre porta una preposició davant. I el relatiu que sense accent no porta mai una preposició davant, sinó que porta un nom al davant. El xiquet que va vindre, la poma que em menjo. Xiquet i poma són noms. I quan hi ha un nom al davant,
que no porta accent. Mai, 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 mai. Però passa una cosa. Xica, a la llengua sempre li passen coses. Aquest nom a vegades desapareix. Ens el mengem. I aleshores diem el que va vindre, la que em menjo. Volem dir el xiquet que va vindre i la poma que em menjo. En aquests casos, que segueixen el mateix i per tant segueixen en sense accent. Normalment els noms desapareixen perquè ja els hem anomenat abans. Imagineu-vos que us trobeu un amic que ha passat les vacances als Pirineus i us explica: durant la setmana vam pujar 4 cims. El que vam pujar l'últim dia em va encantar. Aquí diem el que vam pujar l'últim dia i no el cim que vam pujar l'últim dia perquè ja sabem que estem parlant de cims i no cal repetir-ho. Diem el que vam pujar i tots entenem que és el cim que vam pujar. Però atenció, ho sento, és que el que relatiu sense accent dona per molt. Aquest el que també pot voler dir la cosa que. Allò que en castellà n'hi diuen lo que. El que em vas dir, lo que me dijiste. En català no diem lo que em vas dir, diem el que em vas dir. Si més no, en català estàndard. En català col·loquial... Mira, el meló del català col·loquial no és un meló que obrirem avui. O sigui que, resumint, que va sense accent. Quan és exclamatiu, que bo! Quan enllaça dues frases, em va dir que vindrien demà. I aquestes dues frases poden ser una causa i una conseqüència. Em tapo que tinc fred. I tampoc porta accent quan porta un nom al davant. El xiquet que va vindre. Un nom que es pot eliminar. El que va vindre. Buf, quina xapa! Jo ja us he dit al principi del vídeo que avui entràvem en matèria densa. I qui avisa no és traïdor. És avisador només. També us he dit al principi del vídeo que abans de marxar us donaria una tècnica molt fàcil de fer servir perquè mai més la cagueu accentuant els què. I us la donaré. Jo sóc una dona de paraula. O ho intento, si més no. En realitat la tècnica ja l'he mig dit en un fragment d'aquest vídeo. De moment quedeu-vos que què amb accent o bé pot portar collons darrere o bé porta una preposició davant i es pot substituir per el qual. Si us retrateu això al cervell ja serà un gran què. O sigui que, si us trobeu un que i no sabeu ben bé si porta accent o no, mireu això. Si pot posar collons darrere? No sé què dius. No sé què collons dius. Sí? Aleshores és que porta accent. Si no queda bé posar-hi collons darrere, mireu aquesta altra cosa. Porta una preposició davant? L'objectiu a què vull arribar sí que porta preposició davant? Aleshores mireu si aquest què es pot substituir per el qual. L'objectiu al qual vull arribar, si és així, aquest què porta accent. I si no és així, no em porta. Recordeu el Que bonica la vida que tenen penjat al YouTube de TV3. Es pot posar collons darrere d'aquest què? Què collons bonica la vida? No, oi? I que porta alguna preposició davant? No, oi? Doncs això és que s'ha d'escriure sense accent. I punt. Jo de veritat crec que és una tècnica bastant infal·lible. A veure si us funciona a vosaltres també. Què i que són l'origen d'uns quants castellanismes dels habituals, a més. Però crec que per avui ja ens hem allargat prou. Si de cas, ja ens hi posarem en un vídeo futur. Bé, no ho sé. A mi m'agradaria, però no vull prometre coses que no sé si podré complir. Xica, és que a la vida no s'arriba a tot. Jo ja m'acomiado. A reveure!